I Ciutadans apel·la a la prudència davant l'inici de la desescalada del confinament. La formació sol·licita urgentment un pla de contingència sanitària consensuat per recuperar l'activitat amb totes les garanties. A més, han reivindicat la suspensió de l'impost de turisme sostenible fins al 2021 i que redacti un pla estratègic d'impuls del turisme. El grup parlamentari es dirigirà demà al govern per interessar-se per les mesures que s'adopten des de l'execució per a la recuperació. També demanaran a la presidenta, Armengol, quina valoració fa dels contagis entre el personal sanitari i els usuaris de les residències. Nosotros creemos que sería un buen objetivo, sin duda alguna, pero siempre acompañado de las medidas necesarias de seguridad. Se nos tiene que garantizar el abastecimiento de las mascarillas, de los equipos de protección, de darnos seguridad a todos los trabajadores y a las familias en ese plan de desconfinamiento que ya se ha anunciado que se ha pedido ante el Gobierno de España.